Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui al Tarragona 100% volem parlar de l'associació de veïns Moviment Pere Martell, que ha nascut fa pocs mesos amb la intenció de reactivar, revitalitzar tota aquesta zona del centre de la ciutat, al voltant del carrer Pere Martell i del parc de la ciutat. De fet, han presentat una iniciativa als pressupostos participatius i fan propostes precisament per millorar el parc de la ciutat i la quinta de Sant Rafael. De tot això en volem parlar durant els propers minuts amb Lorena Olme, i és la presidenta de l'associació. Lorena, molt bon dia. Bon dia. I també ens acompanya la Marina Pérez, de Ràdio Ciutat. Marina, bon dia. Molt bon dia. Doncs, per començar, explica'ns una mica com heu nascut, perquè això sou una associació, en fi, relativament jove d'aquests mesos, un grup de veïns amb inquietuds. Explica'ns. Va començar arran de finalitzar la pandèmia. Van detectar unes necessitats a la nostra zona. Llavors van començar a parlar amb els veïns i, bueno, pues, va començar a eixir l'entitat. Va començar cap a l'estiu, en trobades al parc de la ciutat a través de la xarxa, i així va anar creixent fins que van veure la necessitat de constituir una associació, que es va, bueno, al final registrar al registre d'entitats de la Generalitat al març. El març va ser, sí. Uh-huh. I per tant, ja, des del març esteu ja oficialment constituïts. Des del març estem constituïts. Encara no estem registrats a la ciutat, però al GenCat sí. Uh-huh. I la iniciativa com va sorgir? Per què vau tenir la necessitat de constituir aquesta entitat? Bueno, perquè van detectar diferents problemàtiques. Una problemàtica de seguretat, una altra de comerç, una altra també de veiem que hi havia moltes persones fràgils per la zona, bueno, sense llars, i veiem que hi havia una gran necessitat. I després tenim un carrer i un eixample amb molt de patrimoni. Ja el carrer té patrimoni, la Font dels Lleons, moltes coses amagades entre tot Pere Martell, i també tenim el patrimoni a lo que és al parc de la ciutat, que és la Quinta, no? Llavors veiem que calia fer alguna intervenció. I a partir d'aquí vam obrir possibilitats. Una va ser fer grups de treball. Tenim un grup de treball per part de la ciutat i tenim un altre grup de treball, per exemple, per comerç o pel carrer. I a partir d'aquests grups de treballs presentem propostes. I una és la que hem ja fet difusió, que és del parc de la ciutat. Mm-hmm. Doncs explica'ns, ja que ens indiques això, obres el camí i la via per parlar de part de la ciutat, precisament ara que l'Ajuntament de Tarragona ha destinat uns diners per la quinta de Sant Rafael i l'Ajuntament parla de remodelar i millorar el parc de la ciutat, vosaltres què proposeu? Nosaltres des de l'estiu vam començar a pensar com enfocar el tema. El primer que vam fer va ser a l'octubre, a través de la xarxa social, fer una enquesta telemàtica. D'aquesta enquesta vam obtindre uns resultats. I amb la comissió i la gent que està a l'associació, bueno, vam començar a establir com un projecte, un escrit, d'acord? Aquest projecte inclou diferents temes. El tema de la seguretat. Tothom que viu a Tarragona sap que el tema de passar pel parc de la ciutat fins a poquet, la cosa està millorant, eh? Doncs era una miqueta problemàtic. Estaves una miqueta, te senties insegura de passar, no? Llavors hem posat un punt de tractar el tema de seguretat. Veïns comenten que antigament al parc de la ciutat havia un guarda que només s'encarregava de tancar i obrir la porta i de cuidar aquest recinte. Bueno, trobem a faltar aquesta figura, potser, bueno, o alguna cosa semblant. Per altra banda, també hem tractat el tema de la inclusió. Tenim a l'associació Mares, com l'Amèlia, vull esmenar-la perquè és una persona molt activa i que fa temps que està lluitant pels parcs inclusius, i volem donar, doncs, un espai de joc als nens que tinguin dificultats, també arranjament del parc, que és justament el que comentaves dels processos participatius. Com que són molt limitats els processos participatius, només hem demanat una cosa molt puntual, que no acapari més de 50.000 euros, perquè sabeu que funciona així, no pots demanar més. I la primera acció que pensem és que sigui accessible, que puguin entrar els nens amb problemes de discapacitat en aquest cas. Fins i tot recorreguts, no? Que estiguin pensats per activar els diferents sentits, i cartells pel tema inclusiu, i cartells per persones que tinguin problemes de visibilitat o autistes. Això seria també la part d'inclusivitat. És una miqueta llarg, que jo continuo. No, jo continuo. També estaria la part d'esport, perquè nosaltres parlem, la visió del parc és part de la ciutat, el cor de la ciutat, ciutat entesa com barris i ciutat, tot, no volem fer diferència, i a més espai inclusiu, cultura i esport. Llavors creiem que hauria d'haver una part
esportiva també, per fomentar accions esportives, un espai per fer bàsquet o futbol, bueno, aquesta és una idea, d'acord? I després la part cultural, que és molt important, aquí vindríem, doncs, nosaltres partim de la base de que ara mateix el parc està ocupat per lo que, bueno, no hi ha un pla d'estratègia per incentivar una cultura que hi hagi un grup de persones, en aquest cas a nosaltres ens interessa famílies que ocupin el parc. Com que no hi ha activitats, el parc s'ocupa. Nosaltres volem fomentar activitats culturals en família, teatres, titelles, contacontes, representacions, tot en un format que respecti també el descans dels veïns, perquè, bueno, fa un incís, han fet el circ al parc de la ciutat, que és molt interessant, però hi ha veïns que s'han molestat pel tema del soroll. Per tant, hem d'una miqueta equilibrar i bueno, pues això, volem que hi hagi un programa cultural dins del parc. I, per últim, el tema molt important de la quinta, que era el que comentaves tu, que, clar... Perquè teniu una proposta concreta per l'edifici, per la quinta de Sant Rafael. Tenim la proposta concreta és que el relat del parc està vinculat amb els germans Puig i Valls, que tenien una vinculació amb la natura, d'acord? I l'edifici és patrimoni, no? Creiem, sense concretar la proposta molt concretament, que sí que hem dit una cosa, hem dit museu de natura, val? I biblioteca i sala d'actes polivalent, etcètera, però creiem que ha d'anar per aquí. Ha de ser qualsevol patrimoni de Tarragona, qualsevol edifici, ha de ser per la ciutadania. És així. O sigui, no pot derivar-se una cosa privada. Llavors, creiem que l'essència del parc és treballar aquest entorn natural i podria, no?, convertir-se en un museu de natura. Has comentat que una de les opcions que heu proposat, una de les propostes que heu fet pel parc és la zona esportiva, que hi hagi canastes. Això actualment ja existeix. La idea que és millorar-ho o que n'hi hagi més? Clar, és que quan parlem de lo que hi ha actualment, sí, hi ha moltes coses actualment, també hi ha uns accessos al parc actualment, però clar, potser s'hauria d'adaptar o repensar segons quins espais, no? Perquè a vegades sents, no?, que se fan inversions a altres parts o a altres espais que no estan fets, que ho celebrem i està superbé, però potser tot el que tenim per millorar seria també un gran inici, no? I el parc, que és un... Bueno, de fet tenim al costat l'estació d'autobusos, no? És un parc també, podríem dir, internacional, perquè si arriba una persona de fora des de l'aeroport de Barcelona, doncs és lo primer, no?, lo primer que troba. I no tenir en compte aquests detalls i aquesta millora, doncs creiem que, bueno, estem perdent també oportunitats. I aquestes propostes les heu fet arribar ja a l'Ajuntament? Heu parlat amb l'alcalde o amb el regidor de territori o amb algun altre membre de l'equip de govern? Nosaltres, quan vam estar constituïts com a associació, el primer que vam fer és enviar aquest document. Ja el teníem feia temps. És un document que no hem volgut fer-lo superformal perquè som veïns. Al final ha de venir un tècnic i ha de millorar-lo. Nosaltres només hem fet una diagnosi, ¿vale?, i una proposta. I bueno, llavors l'Ajuntament, crec que aquest Ajuntament té molta predisposició i molta escolta, sí que ens va convocar i vam parlar, doncs, amb quatre membres del consistori i vam fer aquest intercanvi d'impressions. Jo crec que... I el balanç que en feu vosaltres de la reunió? Bueno, el balanç que fem nosaltres de la reunió és, primer de tot, agrair que tinguin aquesta predisposició, perquè és important. Després de tot, crec que a través de la xarxa, nosaltres ja, si mireu els nostres perfils de Twitter, de Facebook, ja hem anat explicant aquestes cosetes. I poquet a poquet, jo crec, de manera indirecta, sense dir res, s'ha anat veient, doncs, que passa, per exemple, policia pel parc, no? Doncs que han posat uns elements per fer esport al parc, o sigui, algunes cosetes sí que veus que van millorant. Què passa? Crec que s'hauria de fer un pas més, creure'ns que realment tenim un parc, un pulmó, un cor de la ciutat, i fer aquestes petites, tampoc crec que siguin grans inversions, és un canvi de mirada, perquè fer un programa cultural, per exemple, perquè canviï la dinàmica de la gent que entra al parc, tampoc és que sigui una gran, un gran cos, és més que res, no?, reformular les coses. Crec que hi ha predisposició, però com tot,
pues, necessita un bagatge, no? El parc és la proposta que ha tingut més ressò fins ara, però vosaltres també teniu altres grups de treball, sí. I un dels vostres objectius també és el comerç. En aquest sentit ja teniu propostes? En el tema del comerç van començar aquest Nadal, no sé si ho vau veure, una campanya de Nadal per activar les compres de Nadal i el quilòmetre zero i l'economia circular i que la gent comprés els regals, pues, al barri, i van fer un calendari d'advent i cada negoci, doncs, es presentava i bueno, i en aquest moment el que hem fet és un grup de WhatsApp amb el comerç per intentar posar punts en comú. Les comissions que més actives tenim a partir d'ara, en aquest moment, és la del parc, que tenim moltes propostes, la de cultura, que per cert, aprofito per convidar-vos, jo aprofito ara aquí, perquè el dia 20 i 27 farem una xerrada a l'IMET de Tarragona, que vindran dues persones del Buqueras, que és una persona que és referent amb el tema de modernisme, ja que tenim la Quinta, volem aquest coneixement, perquè a vegades quan plantegem la Quinta volem que sigui un restaurant, potser és que no sabem el que tenim al parc, no? I també crec que també és molt interessant, potser la coneixeu, el 27 vindrà la Marta Prunera, que ja fa temps va presentar un projecte d'ús de la Quinta superinteressant i creiem que podria ser interessant. I ara se m'ha anat la pregunta. Ah, sí, vale, ja més comissions. Parlàvem de comerç. Sí. Bueno, del comerç van començar a fer aquestes accions, val? Llavors estem en fase de repensar més coses. I de sobre el propi carrer, Lorena? Perquè, clar, vosaltres us dieu moviment per a Martell, sobre el carrer, vosaltres voleu fer canvis. Recordem, per cert, que en aquest programa Xavi Puig, el regidor de Territori i Sostenibilitat, fa unes setmanes anunciava, i ho va anunciar aquí en primícia, que després del carril bici, que ara començaran ja les obres, el carril bici educatiu que anomenen des de l'Ajuntament, el següent carril bici hauria de ser Pere Martell des de la plaça Imperial per connectar fins al port amb el que hi ha precisament al Moll de Costa. Vosaltres al carrer, quina proposta teniu per Pere Martell? De fet, és una de les comissions més actives. Nosaltres vam començar a veure els problemes que teníem al carrer, que jo crec que seran una miqueta els problemes que hi ha a Tarragona. No estem descobrint si parlem de seguretat o parlem de segons quins temes són els temes que trobem a tota la ciutat. Llavors vam pensar com podíem solucionar-lo, perquè com a entitat pensàvem que havien de ser constructives, no? Llavors vam començar a mirar opcions i l'opció que més ens va agradar era el tema de repensar el carrer. Ara poso un exemple. A casa nostra, quan reubiquem els mobles, potser tenim, no? Podem generar una sensació de benestar o no benestar segons com tinguem la disposició, no? Doncs igual passa al carrer. Llavors vam passar al desembre per defensar el nostre projecte com a associació a una organització que es diu Arquitectes Sense Fronteres, que van acceptar la nostra idea de repensar el carrer, i a partir d'aquí la nostra idea, que serà pròximament, és començar, bueno, presentar en aquest cas a l'Ajuntament la proposta de fer un procés participatiu per repensar aquest carrer, perquè creiem que som una de les entrades de Tarragona, Imperial Tarragona, i uneix el barri del Serrallo. I bueno, a partir d'aquí, doncs, crec que és molt interessant aquesta possibilitat. És a dir, que esteu ultimant aquesta proposta. Sí, també vull també esmenar a la cooperativa Escamot, que és una cooperativa de Tarragona, que també està en aquesta línia, també contem amb ella. Però quan parleu de repensar el carrer, parleu de menys cotxes, perquè ens entengui la gent que ens està veient i escoltant. Repensar el carrer implica un procés participatiu. Un procés participatiu implica que la gent s'impliqui i que un procés participatiu no només és que decideixi la gent, sinó que passaria igual que la implementació del patinet. Se pot fer de dues maneres. Ho pots implementar i ja està, llavors després tens l'efecte rebot de que la gent potser no ho ha entès, no hi ha pedagogia, no? O pots col·laborar amb la gent, anar presentant la idea, veure les possibilitats, fer una miqueta de pedagogia i després s'implementa la idea. Doncs la nostra idea sí que és que el peató guanyi espai al carrer, que sigui més amable, que de fet és una idea molt europea, o sigui, Europa va en aquest sentit, no? I creiem que l'Eixample Sud, que sí que és cert que l'associació va començar a Pere Martell, però ara tenim persones que estan des de l'Avinguda Roma, carrer Alguer, tot l'Eixample Sud, creiem que és una zona molt important a Tarragona, per diversos motius. Econòmic, connecta amb el port. De unió amb Ponent. Tenim el Francolí. Sempre ha estat la franja que separa
la ciutat dels barris. Llavors crec que és una zona que encara s'ha de potenciar molt. Vosaltres també esteu promovent que la gent participi a les reunions dels consells de districtes, en aquestes proves que s'estan fent. Com veieu tota aquesta iniciativa? Bueno, el tema crec que la idea de consell de districte és molt bona, és positiva, perquè va camí a la participació, i crec que al final la participació, torno a repetir, no només és decidir, sinó també veure el ciutadà fins a on podem arribar, perquè hi ha una economia, hi ha unes possibilitats. Crec que la idea és bona, però falten cosetes per millorar. No queda clar fins a si la reunió i les decisions passaran a un segon, no? Com se decidirà al final, si jo puc parlar, però després qui serà al final que la persona que decidirà. Llavors això, clar, genera una miqueta de parlar per parlar, no? Crec que la idea és molt bona. És molt bona, però com tot, cal un rodatge. Ha de madurar. Sí. Per acabar, Lorena, com us poden trobar a través de les xarxes socials? Com poden contactar amb vosaltres? Com es poden apuntar a l'associació? Has comentat abans que hi havia dos actes previstos pel 20 i el 27 a l'Institut Municipal d'Educació, dues xerrades, però més enllà d'això, com us podem trobar en aquest món presencial o digital? Bueno, comencem presencialment. Primer de tot, nosaltres som una entitat que els socis paguen 10 euros i no tenim subvenció ni tenim local, però el comerç, en aquest cas Més Viatge i Finques a Coves, que està fent cantonada, només entra per Pere Martell i anant cap al parc, doncs tenim un horari d'atenció perquè el comerç ens ha dotat d'aquest local, val? Que no és de l'Ajuntament, sinó que, bueno, comunitat. Per altra banda, doncs, el que he comentat, si vols ser soci, doncs, tenim una quota simbòlica de 10 euros per si hem de fer alguna fotocòpia o alguna cosa pel tema dels inicis. I després estem a les xarxes socials, estem a Facebook, que bueno, posant Associació de Veïnes i Veïns de Pere Martell ens trobaràs, a Twitter, que aquesta història és una miqueta més, bueno, no posa el nom de l'associació perquè en un principi, quan es va crear, vam aprofitar un compte que ja hi havia, que es deia Serendipity, i ahí s'ha quedat. El següent s'hauria de canviar. I també estem a Instagram. Molt bé. Doncs déu-n'hi-do l'activitat d'aquesta nova entitat veïnal tarragonina, amb poc rodatge, però amb moltes propostes, com avui hem pogut sentir, sobretot vinculades al Parc de la Ciutat, la Quinta de Sant Rafel i el carrer Pere Martell. En fi, tot el que, com deia la Lorena, podríem agrupar com Eixample Sud de Tarragona. Lorena, moltes gràcies, molta sort i que vagi molt bé. Estarem pendents de totes les vostres propostes. Moltes gràcies a tu. Gràcies a la Lorena, gràcies Marina. Merci. També. Avui hem parlat d'aquesta zona de Tarragona tan cèntrica del Parc de la Ciutat i la Quinta de Sant Rafel, aquí al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.